Doncs vinga, gràcies per haver vingut. Ens sentirem bé, sí, no? Aquí sona molt bé la sala. Doncs moltes gràcies. Us presento a qui hem convidat a conduir una mica tot aquest matí. La Rocío Manzano, és actriu, és mediadora, és facilitadora, és tallerista, és cooperativista, és activista, és feminista. Bé, podríem tocar molts temes amb ella, en tocarem alguns avui, però té un projecte paraigua que és Nus Cooperativa, una cooperativa de l'economia social i solidària que es dedica a treballar en molts aspectes des de la vida artística, des del projecte artístic, amb joves, amb adolescents, amb adults. A més, fa d'actriu, la podeu veure cada dilluns a l'Assajats de Covards. Fa molts anys, ara m'explicava que ja en fa 10, Assajats de Covards és un projecte... I què l'explicarà ella? Sí. Saltem, anem a la Cristina. La Cristina ara està treballant en un projecte des de l'Ajuntament del Prat, el Teatre de l'Artesà del Prat. És la codirectora artística, es va presentar en un concurs i va guanyar la codirecció artística. Ella ve del treball artístic, abans havia estat la coordinadora del Graner. El Graner és un centre de creació de Barcelona, una fàbrica de creació en l'àmbit de les arts del moviment i de la dansa, però molt abans havia format part de projectes molt més personals, diríem, o molt més petits o molt més de barri, com podria ser Àrea Tangent, un projecte molt pioner a Catalunya que ens va donar moltes alegries als anys 90, més o menys, de treball amb els artistes i de com els artistes escènics, en aquest cas, podien presentar els seus projectes en càpsules molt petites que van posar una mica de moda a ells. Ell, a partir d'això i de la seva coordinació amb el Graner, on ha dinamitzat moltíssim tot aquest barri, que per extensió seria la zona franca a Barcelona, però una mica més reduït al barri de la Ribera, diríem així, on ha treballat moltíssim la mediació amb comunitats a partir dels artistes que tenia allotjats a les residències del Graner, i ara està fent uns projectes molt semblants amb aquests, però amb una altra realitat, que és una realitat municipal, en un municipi com el Prat de Llobregat. Doncs, si us sembla, arrenquem una mica. La dinàmica serà, farem una primera introducció una mica de forma genèrica a la idea de la mediació i a poquet anirem entrant en els exemples que ells han treballat, que en tenen molts, que els estan treballant i que són molt pràctics. La cosa és que no és que estem nosaltres soles aquí, sinó que pregunteu quan vulgueu, en el moment que vulgueu, no esperem al final que hi hagi un col·loqui. El col·loqui pot sortir en qualsevol dubte. Elles expliquen una cosa que no hem entès o que volem que s'ampliï una mica més, doncs ens hi posem i podem estirar-la. Vull dir que tenim un guió, però és un xiclet, que serà flexible. Que vosaltres aprofiteu una mica per anar estirant el fil que haurem arrencat. Doncs, si us sembla, sí que anem ja al tema. I comencem una mica amb la idea de, quan parlem de mediació, de què parlem? Hi ha gent que parla de mediació comunitària, gent que parla de la mediació social, gent que parla de la mediació artística, gent que parla de la mediació més curatorial, cap a altres aspectes, de la teràpia, etc. Parlem una mica d'aquest univers, de com el veieu vosaltres, d'on us situeu vosaltres, des d'on treballeu. Què és això de la mediació, així en general? Perquè recordem que la mediació potser és una cosa que s'ha fet sempre, podríem dir, però de la que parlem des de fa pocs anys cap aquí. Ara ja hi ha estudis formats amb això, tant de postgrau com de màsters, especialitzats en la mediació artística. Però fins fa no gaire la formació, diríem, era... Tu ho feies tu al carrer, diríem, no? O no? O vau començar així, no? Doncs situem una mica què és la mediació en general, per a què serveix, com la veieu i quines vessants té. Mira, sobretot hi ha un teòric que es diu Nicolás Barbieri que una de les grans preguntes... Els que sigueu alumnes i us interessa el tema, Nicolás Barbieri, Universitat Oberta de Catalunya, Ajuntament de Barcelona, preneu nota si us interessa el tema, perquè podeu seguir pistes. Va fer una relació molt clara amb el que diu la salut, té molt clar quin és el seu antecedent, que és... Llavors et deixa
amb una pregunta que ell la sap i et deixa de foro això ja a l'espera de quina és, no? Quina és per salut. Ningú contesta i diu, és l'ADN. No? El següent pas que pregunta és, i en cultura, quin és el nostre ADN? No? Quin és el nostre element? Perquè una de les coses que diem sempre és que la cultura és transformadora. Però com? I de quina manera? No? La cultura és transformadora perquè veiem una obra, perquè veiem una peça pictòrica i ens transforma. Podríem dir sí, no sempre, no? Però quan? No? Llavors ell planteja que en cultura el nostre ADN és el codi postal. No? O sigui, per tant, està parlant sobre l'accessibilitat de la cultura. No? O sigui, qui en el treball de mediació d'un teatre, d'un equipament cultural, no? Qui accedeix? I quines són aquestes persones que senten un dret amb el que allò que estàs exposant és per tothom. No? Per tant, el que ens posa sobre la taula és aquesta consciència de que si la cultura és transformadora, com passem als drets culturals, com absorbim aquests elements i com els edificis no són senzillament contenidors, sinó com és aquest dintre i fora. No? Aquesta relació constant del dins-fora. Hi ha un altre element molt clar, que és, no sé si recordareu, però va haver una campanya, també una altra de salut, que va dir que 5 fruites i verdures són les 5 fruites i verdures per tindre una cultura saludable. No? Per tindre un... Llavors, quines són les nostres 5 fruites i verdures? No? Les sabem identificar? Sabem dir quines són i amb com s'integren? Una de les coses que ens ha passat molt, jo crec que sobretot ara que estic en un lloc com un teatre, no? Que és un edifici emblemàtic, que nosaltres a l'oficina li diem la nostra catedral, no? És que són edificis que s'han construït al segle XV, però que han modificat molt poc la manera de fer accessible el contingut que estàvem oferint. Els artistes han modificat les seves pràctiques, els artistes han proposat altres formes de fer, molt més hibridades, però nosaltres seguim obrint els teatres o els equipaments culturals, no? Convocant i cridant d'una mateixa manera. Posem l'alfombra vermella una hora, convoquem a la gent per sentar-se des d'un altre lloc, no? I sempre és des d'una butaca. En aquesta butaca comença a haver-hi una situació de tensió. No? Jo crec que amb aquesta pregunta que fa la Margarida, que diu com situem què és la mediació, molt té a veure amb un canvi de paradigma. No? O sigui, hi ha un canvi de paradigma que es centra en tot el moviment del 15M, en tot el moviment dels feminismes, en tot el moviment amb el que la ciutadania demana una altra forma d'estar present. Però demana estar de forma present amb totes les parcel·les de la vida. No? Llavors, la cultural, la teatral, n'és una. No? Llavors, sense voler, la cultura, una de les coses que hem fet ha sigut estem atrapats amb la lògica capital d'obra-producte. No? En aquesta lògica capital d'obra-producte hem generat una línia del temps amb el que és pensada en el consum, amb un consum extractivista. És a dir, vas al teatre, agafo una cosa, faig extracció i me'n vaig. Torno a tindre gana, vaig un altre cop, agafo i me'n vaig. No? Aquesta lògica és una lògica molt capital, molt basada en el consum, objecte, producte final. No? I, per tant, des de la mediació, plantegem una altra forma de relacionar-nos. No? Plantegem una altra forma d'entendre qui és l'altre. No des de la lògica de compra-venda, no des de la lògica del consum, sinó
des de la lògica d'entendre que les arts, el que ens ajuden, sobretot, des de la meva mirada, és a dues coses. A una, aprendre a preguntar-nos, entendre que l'art el que ajuda és a relevar coneixement, i l'altra, a ressignificar el nostre context. Si entenem que la ressignificació del nostre context ens ajuda a partir de les obres artístiques, ens hem de plantejar els continguts a què responen i com són de pertinents en un context, en una realitat i en un temps. Per tant, per mi la mediació té a veure amb entendre que el contingut és un inici de conversa, no el producte final. I, per tant, és un espai d'oportunitat. I entendre que l'altre no és una audiència, que l'altre no és un públic, que l'altre és aquell que habita. Els espais són habitables. I quan preguntem com són d'aquest habitable, si els hi preguntes de quina banda de la butaca tu vols estar, tornem a l'origen d'aquell 15M, tornem a les polítiques feministes, en voler estar de moltes maneres. Poder ser productor, poder ser creador, poder ser practicant, poder estar en més d'un lloc de l'auca. Per mi, aniria per aquí. Sí, jo la línia d'això és com se'ns ha fet creure o ens hem cregut o per tradició és com si la cultura fos una mena de luxe, no? O una cosa com que hi ha molta gent que no s'identifica amb la cultura, no? És com, bueno, és aquesta cosa que fa la gent de cultura, com si fos gent extraterrestre que està en un altre planeta, no? Doncs per mi la mediació és el fet de recordar que la cultura no és un luxe sinó que és un dret i que tothom hem de tenir dret d'accés a la cultura, però no només entesa com a possessió. Vaig al teatre a veure una obra, que això també està molt guai, però diluir una mica més aquesta frontera, no? Jo crec que una mica la línia del que deies tu. Però és que no tinc molt més a aportar perquè estic molt d'acord amb el que dius, Cristina. Ho ha explicat molt bé, la Cristina. A més, ens ha fet pensar una mica amb la idea del codi postal. Estem a la zona 9 del codi postal. Mira, molt bé, vol fer una pregunta. Per aclarar una pregunta que mediació entre qui? Per saber que la mediació porta a dues bandes, que és una mica una lluita, que no són dues bandes, però què és exactament la mediació entre qui? La mediació entre artistes i agents culturals, la mediació entre habitants, ciutadania, la mediació entre continguts i noves preguntes, no? La mediació entesa des d'un inici de conversa. No? Iniciar una conversa significa pensar quines 1000 variables et situa. Situar-te des d'un lloc de pregunta i no des d'un lloc afirmatiu significa experimentar i significa posar-te amb el que podríem dir composició a temps real. No? O sigui, tu tens un contingut, però aquest contingut té múltiples possibilitats de ser obertes. En això és un diàleg de 2 o de 3. Ja no és un diàleg únic, no és un diàleg unidireccional. On està la mediació? En el com tu incorpores i formes que sigui una copart, no? Una codirecció, una altra forma de decidir. Els temps són altres, la forma de mirar-t'ho és una altra, de dissenyar és diferent. Ho veurem amb exemples, perquè ens explicaran exemples. Fem una segona pregunta d'aquestes del paraigua, també, com per contextualitzar. Quines característiques ha de tenir un mediador cultural, un mediador artístic? Què veieu vosaltres, des de la vostra experiència? Com ha de ser el perfil d'aquesta persona que es dediqui a això? Clar, jo és que no mai m'he identificat com a mediadora, tot i que moltes de les pràctiques que faig al final sí que són de mediació, però com jo no m'he format en fer mediació o no m'he format en... És com que he arribat una mica allà per interès i tot i que es pot reivindicar molt que ara existeix aquesta figura i et pots formar i tal, crec que hi ha una part també de tarannà, de sensibilitat, de
del ser o de voler potenciar el pensament crític, no? Cap als altres, però sobretot cap a tu. Sí, per mi és com això, com unes persones que tenen ganes de donar-li voltes al món al que vivim, que tenen una certa sensibilitat i una certa empatia amb les persones i que tenen una mirada curiosa sobre el món. Doncs, guai si et formes, però també hi ha una part de... Potser que hi ha gent que mai pensaria en això i que en canvi té unes capacitats i una mirada i un tal que pot arribar a fer això, no? Sense... Bueno, no sé. Sí, jo crec que en aquests moments està sortint un nou perfil professional, no? Que és la figura de la mediació artística, no? O la figura de la mediació comunitària, o la figura... I a sobre la taula hi ha el debat si ha de vindre més amb ingredients socials o ha de vindre més i de l'àmbit social educatiu, no? O si ha de vindre més de l'àmbit artístic. No? Jo soc una plena defensora de la mediació artística vinculada a la formació i a l'experiència artística. No? Crec que des de la vessant cultural, crec que el que necessitem, sobretot, són perfils professionals que el que facin siguin connectors de generar espais propositius que ajudin a experimentar als altres i a nosaltres des d'altres mirades. Però des de lo performatiu, però des de lo artístic, generar nous contextes, nous artefactes i nous elements en joc. No? Per tant, jo per això defenso molt amb el que ha de tindre una vessant social, però sobretot una mirada creadora i una mirada artística i reconnectora d'entendre el llenguatge dels artistes. Perquè sobretot crec que la figura del mediador el que ajuda és a conèixer molt el seu context, la seva realitat, els seus agents, la seva ciutadania. I a la vegada ha de poder fer que això dialogui. Aquests dos elements fa molt d'un efecte bisagra. És una bisagra amb el que necessitem els dos elements. Si no, estem en un treball social i estem en un treball que per mi és superinteressant, però és el que menys m'interessa. No? El que m'interessa de forma situada és entendre que l'artista ha generat un dispositiu concret perquè hi ha una formalitat de construcció d'una obra, que amb unes durades, amb uns espais pensats, però el que a mi m'interessa de l'artista no és la seva obra final. El que m'interessa de l'artista és anar a la pregunta mare, anar a la seva investigació, anar a entendre tot el que no està a la peça. La peça respon a un procés, però aquesta peça pot tindre mil formes d'entendre's diferents. No? Per tant, ajudar a generar altres nous connectors és una de les tasques de la figura de mediació. I ajudar que aquests nous connectors es connectin amb la ciutadania és una tasca de la mediació. La responsabilitat de fer el treball de mediació situat, per mi, és de la institució cultural, no és de l'artista. L'artista dialoga, però de qui és la responsabilitat és de l'equipament. I alguns exemples, ara podríem posar alguns exemples d'estructures, parlem de teatres, però podrien ser centres culturals, que estiguin fent aquesta tasca perquè poguéssim mirar ara cap a una estructura, cap a un equipament, cap a un teatre, més enllà de mirar la nus cooperativa o mirar el teatre de l'artesà. Ho dic per buscar també altres referents que puguem prendre nota. Jo el que més se'm ve al cap és el programa en residència, que es fa des de l'ICUB, des de l'Institut de Cultura de Barcelona, que el que fa és que posa en contacte mediadors culturals amb instituts i amb artistes. I aleshores els mediadors el que fan és, en base a les necessitats o les ganes que tingui un institut de treballar X, busquen la persona, l'artista més adient per a aquell institut. No?
Nosaltres ara mateix, per exemple, hi formem part com a NUS, les mediadores, que en aquest cas és una cooperativa que es diu Transductors, ens han agafat a nosaltres perquè l'institut estava buscant fer una peça concretament de temes socials. I l'any passat tenien una fotògrafa que era molt més, des d'un punt de vista molt més creatiu i tal, però elles volien que fos molt més social la feina. Doncs ens van escollir a nosaltres. És un equip que posa en contacte a diferents ens. I en aquest cas el triangle és l'artista, el mediador i l'alumnat, i l'institut, diríem, no? Sí. Hi ha com, no sé si són 25 instituts o cada cop van creixent més que s'acullen a aquest programa i està molt bé perquè tu pots entrar a l'institut i estar en horari lectiu fent accions creatives amb els xavals per fer una peça creativa, cadascú de la seva disciplina. Pot ser fotografia, teatre, dansa, etc. Algun exemple, Cristina, d'equipament, estructura? Sí, mira, a mi ara em ve al cap dos projectes que s'estan fent a l'estat espanyol. Un és el projecte d'Ornitorrinco, que és un projecte vinculat amb el que fa és la red de teatres d'Espanya, que són com a 700 teatres de tota Espanya. Han generat un projecte que se'n diu Ornitorrinco, que és sobretot fer mediació artística amb espais culturals, espais teatrals. Aquest és un equipament amb el que ja porta 3 edicions, aquest projecte, i activa el que seria una formació específica en mediació situada, tenint en compte que són espais teatrals, als teatres, i després una mentoria amb el que cada un dels projectes teatrals té un seguiment per poder desenvolupar el seu propi projecte situat. Per mi ja és un exemple, estem parlant de que cada any s'acompanyen a 10 teatres, al ser la 3a edició estem parlant de que podríem trobar-ne 30 exemples. Si anem a la pàgina web de Pedagogies Invisibles o de la red de teatres d'Espanya, veurem diferents experiències i diferents maneres de baixar com cada un d'ells ha fet el seu projecte de mediació artística, tenint en compte realitats molt diferents. Tenint en compte que a Molina de Segura no és la mateixa realitat que a Jaén o no és la mateixa realitat que a Múrcia. I l'altre exemple... Un moment. És que ara parles com si no anés amb tu, però ella és una de les creadores d'aquest projecte, de les persones que van impulsar o que van dissenyar, no? I llavors la idea una mica que et volia preguntar és, quan vau tenir aquesta idea i la vau confeccionar, diríeu, quan vau fer el guió mare, per entendre's d'això, quanta gent estàveu treballant en aquesta idea? Pedagogies, tu... Bueno, en veritat és... I la gent de la red. Sí, en veritat és. La gent de la red contacta amb Pedagogies Invisibles, que sobretot elles venen de la part museística i la part de les visuals. I han fet tot un treball molt teòric d'escriptura, d'edició i de treball en museus. Per exemple, el Reina Sofia, amb el que està una de les referents del Departament d'Educatius del Reina Sofia, que és la Maria Caso. En aquesta situació, quan la red de teatres diu vull fer un treball de mediació artística situada a teatres, truco a les persones més importants en aquests moments, fan una referència i diuen sí, però nosaltres estem superespecialitzats en museus. Qui està fent més pràctica situada del dia a dia no som nosaltres. Per tant, fem un tàndem. Llavors és quan em truquen a mi i quan truquen a una altra persona que porta tot el que seria com canviem la comunicació. Perquè una de les altres grans potes que falta és com canviem el relat de la no compraventa, perquè els teatres i els espais municipals i en general el que fem és vendre tíquets. Per tant, tornem al vendre tíquets, vendre butaques i va vinculat al consum. Per tant, va absolutament trencat amb tot el que estem plantejant. Per tant, és com la peça de comunicació, explicar un relat que té a veure amb el que l'altre
el que fa és un procés vivencial, és una altra cosa. No? Per tant, el que es va plantejar va ser, en això que plantejava la Margarida, no? La red de teatres, pedagogies invisibles, que fa un marc teòric sobre com entendre la mediació i busquen dues figures amb el que facin tot un treball més situat, una en comunicació i l'altra en teatres, no? Que coneix realment qui està fent. A partir d'aquí s'ha anat canviant el format. Al principi era una formació de 12 hores feta amb càpsules de 4 hores cada un de nosaltres i després una mediació de treball individual amb cada un dels centres, no? I ara, per exemple, s'ha plantejat una virada, no? Amb el que el treball també estigui plantejat amb el que siguin fer xarxa de xarxa, no? Llavors, el que fem és fem la mateixa formació de plenària, però després les mentories ja no són individuals, sinó són grupals de grups de 3. Això està sent molt enriquidor, perquè estem tots des d'una situació pràctica explicant realitats pràctiques i compartint coneixement. No? Ara, en breu, està a punt de sortir un documental de mitja hora amb el que explica tota l'experiència. No? I hi ha una altra experiència que a mi em sembla superinteressant, que és el Circuito Audaces, ¿vale? Que és un circuit que està vinculat per la Fundació TVO i per ACITEG. ¿Vale? ACITEG, d'alguna manera, recolliria tot el que serien els equipaments culturals, no? El que serien els promotors, i la Fundació TVO recull tot el que serien els artistes. No? Per primer cop, per mi hi ha un element molt clau, que és que es posa en tríada, no? El que seria programació, programadors, artistes, amb una mediació de formació. Una formació per artistes i una formació per programadors per com fer i què estem entenent sobre què és la mediació i com la meva peça com a artista puc fer tot un treball situat, no? I com des de programador puc fer un treball situat. No? Són dos models superinteressants, a part que comporta economia. Hi ha un circuit dintre del que seria el circuit Audaces amb el que donen una aportació de diners per poder fer un circuit amb art i educació per àmbit escolar, ¿vale? I alhora tens un procés d'acompanyament. Bueno, crec que són dos exemples en aquests moments molt clarament que estan en circulació, no? Que cada un d'ells, un porta Ornitorrinco 3 anys i Audaces 2, i per tant estem parlant de que el canvi de paradigma i el canvi de mirada comença a ser molt necessari, però a la vegada que és molt necessari, s'està posant a la pràctica i està en joc. No? O sigui, si anem a les seves pàgines web de cada un d'ells, podrem tindre exemples concrets. Per fer una miqueta de resum, i els que esteu prenent nota, busqueu la red de teatros, on trobareu el programa aquest, Ornitorrinco. I busqueu en residència, que el trobareu a l'ICUB, que és l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. I busqueu el programa Audaces, que el trobareu a ACITEG. ACITEG amb dues S's. A-S-S, ACITEG. Bé, per als exemples que acaben de posar. Anem avançant una mica més. M'agradaria que parléssim encara de dos conceptes així més paraigua, que un seria el finançament, no? D'on han de sortir els diners d'això? De la programació, de l'activitat artística, necessitem un altre departament? Com trobem el finançament? Per poder portar a terme programes, projectes de mediació dins d'aquests equipaments, dins d'aquestes estructures. Qui et paga, com et paguen... Bueno, aquí segurament tu l'has, si vols, l'has donat més voltes i jo afegeixo que... A veure, jo crec que és una responsabilitat de la institució cultural. No? En l'exemple concret amb el que nosaltres estem treballant, en el Teatre L'Artesà, el 60% del pressupost està destinat a mediació i el 40% a programació. Hi ha una paraula que va dir la Margarida aquí present fa uns anys, no? I que jo sempre que puc la poso sobre la taula, que és l'amor es reconeix amb l'economia. No? Que era
Era una aportació d'una xerrada que estava fent amb el que el seu interlocutor era la Generalitat. Per tant, no em diguis que això que estic dient és molt interessant, no em diguis que... Basta. Sinó cofinança. Jo no sé si aquelles paraules que va dir la Margarida en el seu moment, que fa molts anys, vull dir que estic parlant de fa 7 anys, ben bé, o 8 o més, avui per mi tenen un ressò. Ja el nostre país està constituït per una sèrie d'equipaments que per una nomenclatura concreta hi ha uns que se'n diuen E3os. Els E3os formen part d'unes ajudes diferents que els E2os o que els E1s. Vull dir que té a veure, però sobretot estava molt pensat amb el que pot ser E3, E2 o E1, depenent de l'arquitectura del teu teatre, especialment número de butaques. Número de butaques, capacitat tècnica, se suposa que tens unes dotacions X. Doncs bé, en els E3 d'aquest any, l'única persona que és 100% desgravable és la figura de mediació. Per tant, aquí el que ens està dient és que en política cultural del nostre país ens estan posant sobre la taula la rellevància d'aquest perfil, o la necessitat de començar a pensar en les nostres estructures, si el tenim o no el tenim o com podem fer. Per tant, aquest és un element, que la política cultural té un exemple molt clar. L'altre és cada un de nosaltres tenim una capacitat pressupostària. Per què no decidim? Per què externalitzem la responsabilitat i diem que no puc treballar ni fer treball de mediació si no tinc una partida concreta i específica? Té a veure amb el nostre ideari. Per tant, tingui el pressupost que tingui, sigui 1,5 milions, sigui 300 o sigui 50, jo tinc la capacitat de decidir si una part d'aquest pressupost va a mediació o va a programació. Quan dic això, ara seré no mala persona però una mica, és si em poso de la banda del capital o si em poso de la banda de tindre una altra construcció de món. Si em poso de la banda d'obra, producte, consum final, o si em poso de la banda de formar part d'una ciutadania molt més crítica amb el que el procés és un altre. Diners, Rocío, qui et paga tu? D'on surten els diners per fer això? Nosaltres, quan volem fer projectes on impliquem altres, en aquesta lògica de fer arribar la cultura o que la cultura sigui considerada un dret i, per tant, que no estigui condicionada pel tema que dèiem abans del codi postal, que aquí us recomano molt, el Nico i altres persones van fer un dossier que es deia Cultura i desigualtat, que jo vaig fer la part de gènere, però que abarca molts ítems de les diferències d'accés a la cultura o segons el barri on vius i segons el gènere que tinguis, etc. I és molt interessant i és bastant... no és molt acadèmic, o sigui que és fàcil de llegir. Doncs això, que com moltes vegades a qui t'adreces, si vols que realment te puguis arribar a tothom i que no només et quedis amb si pots pagar o no el projecte, hem de recórrer a l'administració pública, perquè si no és impossible. Molts dels projectes que fem és, si volem que les persones que ho reben puguin estar empoderades com per fer-ho, ha de pagar algú, i això és molt difícil que es pugui fer des del privat. I també perquè des del privat, clar que hi ha iniciatives, però aleshores estan condicionades per... Quan la Caixa fa un projecte de mediació cultural, després està desnonant gent al carrer. Vull dir, que sí, que pot posar la pasta, però amb una incoherència interna brutal. Jo crec que ha de ser qui vetlli amb una mirada molt més de cultura com a dret. I encara una pregunta molt ràpida. Es comencen a fer concursos externalitzats
de la mateixa manera que s'han fet amb serveis tècnics, amb serveis de comunicació, etc., en l'àmbit de la mediació, i comencen a haver concursos d'equipaments que facin licitacions per això? En coneixeu algun? Jo en conec, justament a Molina de Segura i a la Diputació de Màlaga, han creat, ara faig administrativament dintre de l'administració pública, hi ha un tipus de contractes que va vinculat a un tipus de contracte i una formalitat depenent d'una economia. El que se'n diu un menor, que són 15.000 euros més IVA, és el que seria es pot fer com a un contracte de mediació artística, pensada des d'una vessant artística. Per tant, Molina de Segura i la Diputació de Màlaga han creat amb col·lectius locals d'artistes un projecte de mediació externalitzat a partir de la construcció d'un menor. No ho han fet des d'una lògica de licitació, sinó ho han fet des d'una lògica que també hi ha una possibilitat, que és que tu pots fer una ajuda'm, Marga, es diu un programa, no, un projecte, el contracte és un sense subvenció nominal que es pot fer administrativament. Vull dir que tu pots convidar a 5 persones i d'aquestes 5. Que no cal que hi hagi un concurs públic, sinó que pots fer-ho a dit. No és 100% a dit, sinó que tu pots fer una convocatòria. Una convocatòria amb tres propostes. Ho dic una mica perquè els que sou estudiants i esteu seguint una mica aquesta idea, que sap que esteu a la guany perquè s'estarà, o sigui, com que la tendència és que això se vagi implantant molt a tots els equipaments culturals, doncs és possible que s'externalitzi aquest servei. I vosaltres que teniu una matèria que, si no recordo malament, es diu dinamització cultural o dinamització teatral, els de segon, no feu una matèria que es diu dinamització teatral? Doncs les dinamitzacions teatrals, que poden ser de moltes maneres, dins d'aquest paquet d'aquesta matèria, la mediació és una sortida professional i, com esteu veient, cada cop se n'està parlant més i cada cop hi ha una possible professió que potser que no espereu a que sigueu directors d'un teatre per a poder fer mediació, que igual hi ha una via oberta per aquí, no? Sí, en aquest sentit i en termes de formació hi ha el primer màster a l'Estat, que és el màster de PERMEA, que és Art i Mediació, al Centre Cultural del Carmen de València, que és molt interessant, i a València, des de la Conselleria, han posat el titular de que treuen en menys d'un any 1.000 places de mediador. Vull dir que és poca broma. Fem l'última d'aquest paquet i després anem a més projectes concrets perquè volem conèixer les experiències. Però una última pregunta molt fàcil i molt curta. El tema dels indicadors, com ho valorarem això? Tenim eines ja per valorar com fem la mediació, que és el que hem de mesurar? Com ho fem? En teniu? N'heu experimentat? En coneixeu? Jo m'agradaria haver fet un pacte amb el diable. Llavors, en el nostre cas, per exemple, hem demanat que la mediació no pot ser mediacions puntuals, d'activitats anuals, sinó que la mediació està molt vinculada al temps i està molt vinculada a altres paràmetres no quantitatius, sinó qualitatius. Per tant, per exemple, hem demanat un pacte amb el municipi de l'Ajuntament del Prat, amb el que el projecte que tenim amb Camins Vius no es valori fins dintre de 8 anys. Llavors, el resultat té a veure amb resultats intangibles, té a veure amb el que les escoles vulguin quedar-se, té a veure amb el boca a orella, té a veure amb el rebre inputs de satisfacció, però de satisfacció vinculada als efectes, a lo relacional. Per tant, és sostenir lo intangible. Per tant, si una de les coses que demanem
en què la cultura és realment transformadora, els temps d'avaluació s'han de modificar. Això no significa que no compartim uns fulls de ruta, que no compartim uns objectius i unes finalitats amb el que ens haguem plantejat unes propostes, no? Conjunts sobre uns indicadors, però que no tenen cap mena de sentit per mi tindre indicadors d'avaluació. Perquè no veig la transformació. El que veig és el concret. No? I aquest concret respon a una història absolutament del món capital. ¿Vale? I, per tant, a respostes absolutament automatitzades. Veurem resultats quan estem fent un programa amb educació primària i dintre de 8 anys ens trobem a quart de l'ESO. Trobarem resultats quan veiem quan parles de que poso un artista en una escola, no? Nosaltres ens diem l'artesà. No? Doncs l'artesà va estar tancat durant 35 anys. ¿Vale? I nosaltres estem fent unes accions a escoles. ¿Vale? Doncs va estar durant un any un artista xilè treballant en un institut. Al final marxava i diu, un dels alumnes li diu: jo el que tinc molt dubte és de saber per què el cafè et porta a tu a l'escola. No? O sigui, nosaltres era l'error de pensar... Clar, l'artista ens diu, si penseu que estáis sabiendo que el teatro está situado, no, el que está situado es el cafè, no? Vull dir que... O sigui, el senyor del cafè m'està portant l'artista a l'escola, no? Quan de cop i volta la gent ja parla del teatre de l'artesà i no parla solament del cafè, quan comences a dir que no vinc senzillament a veure teatre, sinó que faig teatre o que formo part, per mi són altres indicadors, però que fan un altre ecosistema. I com ho heu aconseguit? Perquè moltes vegades, per nosaltres, que no fem projectes tan llargs com per realment poder mesurar l'impacte real, però sí que moltes vegades, precisament com depens dels diners públics, necessites uns indicadors que acostumen a ser numèrics, no? Quantitatius, i que és com molt difícil. Sí, jo puc dir, bueno, de l'1 al 10, què t'ha semblat, què has après? Però això és una mica així, no? Doncs crec que hi ha molta mancança de definir mesures qualitatives que realment siguin útils i també que hi ha molta pressió per part de l'administració de que sí o sí has d'omplir, no? I com ho heu fet amb l'Ajuntament del Prat? Perquè és veritat que l'Ajuntament del Prat per moltes coses és molt guai, però és difícil. L'Ajuntament del Prat és com qualsevol altre ajuntament, no? Vull dir, amb algunes coses. En termes de numerologia, jo crec que hi ha una realitat d'ecosistema. Un, és un govern amb molta estabilitat. ¿Vale? 2, és un govern que ha donat molta veu, molta, a l'equip tècnic i que, per tant, ha confiat molt en un pla estratègic fonamental. No? Per tant, hi ha una relació de plena confiança. No? O sigui, i l'altra és que és una ciutat de 65.000 habitants, que ja és una ciutat, però que el seu ecosistema de moure's és un ecosistema encara molt de carrer, molt de, ja la dita de que pots anar caminant de qualsevol punt a qualsevol punt en 15 minuts. ¿Vale? Per tant, es camina molt i es parla molt i es genera una situació de coneixença molt ràpida. No? Llavors, lo macro i lo micro és igual d'important. No? Arribar d'una queixa d'un ciutadà m'arriba a mi, però l'arriba a l'alcalde. No? Vull dir, per tant, és una altra... I després, perdona Marga, hi ha un punt que per mi és molt important, que és crear relat. Una de les coses que hem fet molt és crear relatoria, crear escriptura, canviar els paràmetres de com expliquem, com ens nombrem i com generem, més enllà de tenir una temporada totalment exhaurida. No és un titular que el posem. No és el titular que ens interessa. No ens interessa el titular de han vingut 9.000 persones a l'obertura de l'artesà. No? Ens interessa qui l'habita, com l'habita, som escola, som teatre, som un munt de coses. No?
picant pedra. Ja. Molt bé, bueno, hem fet una mica de panorama. Vinga, sí, l'Enric vol preguntar. Des de la mirada de l'artista, clar, segurament tots els que estem aquí és un camí que o desconeixem o el comencem de fa molt poc temps i que hi ha moltíssimes variables incògnites que no hem experimentat i que tinc ganes d'experimentar segurament. A veure si ho entenc bé. Un artista pot tindre una triple feina en el tema de mediació. Una és, jo vull crear una peça artística X amb un contingut X i en el nostre procés creatiu interpel·lem o afegim persones amb una mirada comunitària perquè ens puguin aportar el que sigui amb aquest debat. Una. L'altra és, una vegada tenim la peça acabada, estar disponibles, això que dèieu que no me la part de mediació ve més de l'equipament que de l'artista, tenim una peça X i estem disponibles a obrir-nos a debats amb col·lectius diversos. I la tercera seria fer una peça artística de zero amb un col·lectiu X en què hi ha un debat per fer una peça artística el propi col·lectiu. Què m'he explicat? Sí, totalment. En deixem alguna? Sí, per mi te'n deixes una, que és la que tu portes la peça, no? I és la institució qui fa tota la mediació. Vull dir que jo també defenso que quan fem mediació no ha de ser subratllar el contingut artístic de la peça que tu has portat. Com a experiència, deixem al públic amb aquesta experiència i jo faig un treball de mediació anant a l'arrel del que és l'experiència artística, no la teva, sinó l'experiència artística, i m'invento altres dispositius per seguir amb aquest fil invisible. Que pot tenir o no a veure amb el contingut. Que pot tenir o no amb el teu contingut. Vinga, una altra pregunta, Marc. A veure, no estic molt convençut de fer aquesta pregunta perquè sonarà com una pregunta de centreseta i no sé com fer-la perquè no s'anima a fer, però a veure si n'hem sortit, va? Sonarà una pregunta convergent. A més, en termes de mediació, hi ha uns certs col·lectius amb els que podem mediar perquè políticament, culturalment, socialment, els tenim a l'abast. És a dir, amb els infants i amb el tema educatiu, quan som adults i tenim poder sobre les seves vides, diguem, podem mediar amb ells. Amb col·lectius amb necessitats socials, com que hi ha tot aquest tema de la inserció social, no sé quantos, són col·lectius que són susceptibles de mediar amb ells. Amb els joves també, no? Perquè des que podem fer moltes coses, faig un descompte, però són col·lectius amb els quals podem mediar. I tot amb els col·lectius dissidents, perquè són col·lectius que normalment s'apropen, no? Que són dissidències de gènere, etc. Després hi ha, aquí ve la centredretó, hi ha tot un col·lectiu de gent que seria la classe treballadora, aquella classe mitjana, que jo no sé si hi ha experiències de mediació amb aquest gran col·lectiu de gent, que són gent que, des de la meva experiència, ha anat perdent molt interès en el fet cultural en els darrers anys. I és amb algú, és amb un gran gruix social, que no sabem massa bé qui són, que són els meus pares, per exemple, no? Que com ens tornem a apropar des dels equipaments, des del fet artístic, a aquest gran gruix de població que són la classe treballadora, que amb els darrers anys s'ha anat allunyant dels equipaments, s'ha anat allunyant del fet artístic, per els motius que siguin. Però no sé si hi ha experiències de mediació amb aquests, amb els que no és objectivament evident que necessiten una feina de mediació, si hi ha experiències o d'alguna altra posició possible que jo sempre estic allà és com, bueno, la cosa és que tu no sabies que existeix el teatre i que algú t'hagi d'estendre la mà per anar-hi, perquè si tu ja saps que existeix i decideixes que no, doncs allà tu, no? És com si la decisió de la classe treballadora, de la classe mitjana catalana ha sigut allunyar-se dels ells que ho tenien a l'abast, doncs ja s'ho faran, no? M'explico? Sí. És com, al meu cap no està molt ordenat, no sé si que l'ha sortit ordenat o no. Sí, si no tenim cap resposta, potser amb algun dels exemples, ara anirem al pack dels exemples i potser algun dels exemples et pot ajudar, si no ho reemprenem després una altra vegada.
no? Us sembla? Bé? Perquè el que m'agradaria una mica és, però no oblidem aquest tema, perquè és el tema d'aquesta comunitat o d'aquest col·lectiu que no té una porta. Però m'agradaria que expliquéssim una mica la vostra experiència i els vostres exemples viscuts i treballats. Vols començar tu, Rocío? Fas una mica de plantejament. Perquè a la Rocío li sentireu parlar, per exemple, no sé si coneixeu la guia de... Sí, aquesta guia... Parla una mica també d'això, Sí. I del teu treball sobre les masculinitats també fas una mica de 5 cèntims. Però si ens expliques una mica els teus projectes d'alguna manera perquè puguem entendre la pràctica del que hem explicat fins ara. Nosaltres som una cooperativa que fem espectacles de teatre sobre temàtiques socials, tallers i formacions sobre les temàtiques que treballem o sobre les pròpies metodologies, no? Fem servir molt el teatre de les oprimides, fem tallers sobre teatre de les oprimides o sobre metodologies participatives o com les eines que fem servir en el nostre dia a dia també fem tallers per donar eines a professionals o a qualsevol col·lectiu. Després tenim una àrea que és d'acció comunitària on acompanyem, per exemple, equipaments, a les persones que estan en els equipaments, com per, a vegades pot ser des de gestionar conflictes interns fins a quines coses es poden tenir en compte per apropar-se a la comunitat on estan situades. I una altra que és més de projectes i de serveis. Això és un paraigua molt gran, sembla que fem moltes coses i aleshores tenim molts projectes que cadascú pot anar una mica. El de la guia és que vam detectar que molta gent ens trucava per fer assessories de guió, per exemple, en temes de gènere. En plan, he fet una obra de teatre, me la pots revisar, que tingui la perspectiva de gènere incorporada o m'estic deixant coses, tal. O estem fent un procés creatiu i volem incorporar aquesta perspectiva no només en l'obra, perquè va d'aquesta temàtica, sinó com internament incorporem la perspectiva feminista en la pròpia acció de la companyia. Aleshores anàvem fent acompanyaments i vam veure que hi havia una necessitat i vam decidir fer una guia que es diu Guia cap a un teatre feminista, que és guia com incorporar la perspectiva de gènere en el teatre, en un sentit molt ampli. Hi ha un capítol que és per intèrprets, un que és per direcció, un que és per dramatúrgia, un que és per programadors, o sigui que si hi ha programadors a la sala, us recomano molt que la llegiu, que teniu un capítol per vosaltres. I això és una guia que dona com molts tips, molts exemples i que ajuda molt, és molt fàcil de llegir, que fas com una feina d'autorevisió. Sí, està a la nostra pàgina web, però si poseu en el Google cap a un teatre feminista, la podeu descarregar allà gratuïtament. Aquesta la vam fer, demanant diners públics per poder fer la guia, perquè si no nosaltres per ser, i també perquè moltes vegades qui ens la demanava eren artistes que acostumen a estar dins del precariado i per tant que era una mica difícil donar-hi resposta i vam haver de recórrer això. Després també fem tallers sobre masculinitats, però també sobre temes de gènere i tal. Ara, per exemple, estem fent un projecte en Hospitalet, en un grup de joves, on els acompanyem a fer un procés creatiu per treballar-se el tema de les violències masclistes, però que el resultat, o sigui, ells, a banda d'anar-se formant o anar-se qüestionant coses al voltant del tema del masclisme, fan una peça que és de Teatre Fòrum i, per tant, la gent del públic pot pujar a l'escenari a intentar canviar allò que no els ha agradat. Ells mateixos es converteixen en agents que sensibilitzen al públic que els hi veu. És com fan una doble feina, no només esdevenen actors i actrius de les seves... Perdona, quan dius que ho feu a l'Hospitalet, fas a través de l'Ajuntament? Ho hem fet a través de l'Ajuntament i en coalició amb un esplai jove, amb nois i noies que estan a l'institut però que unes hores a la setmana van a aquestes coses com de separar l'alumnat depenent del seu currículum, de les notes, de coses aquestes horribles. Però bueno, és un grup que estem flipant del guai que està sent, i això, que és molt empoderant perquè també posar-se davant d'un públic també té com uns reptes que és molt guai també. Perdó, i aquest projecte, diguéssim, que el públic són també els joves dels altres grups. Ho estem fent en 3 grups i, per tant, és com que entre ells també s'autoeduquen, o s'autoqüestionen les unes a les altres.
Ara, sentint parlar a la Cristina, també pensava que la pròpia metodologia del Teatre de les Oprimides i del Teatre Fòrum concretament, no sé si coneixeu més o menys què és un Teatre Fòrum. És una peça de teatre amb una temàtica social que acaba malament i que, com acaba malament, perquè fem una pregunta de la que no tenim la resposta, no? Com acabar amb el masclisme en la parella o com acabar amb el masclisme en la societat. No? És una pregunta que jo no sé la resposta. Per tant, aquesta pregunta la convertim en un espectacle que acaba malament i que preguntem al públic què faria, no? Si estiguéssim en la situació dels personatges. Doncs ara pensava que la figura de la Joker és la figura que pregunta al públic. Pensava que en el fons és una minimediació, no? Una mediació molt concreta perquè tu fas preguntes i la gent et dona respostes, no? I es troben com estratègies col·lectives per canviar una cosa, però tu has d'estar molt atinada en les preguntes que fas, no? Perquè no pots ser tendenciosa, tu no pots ser moralista, no? Sinó que la idea és dir, ei, què faries? Jo no ho sé, vine i ho provem conjuntament. No? Doncs pensava que és una mediació de 2 hores, però que d'alguna manera també podria ser com una minimediació. No sé si... Després també he estat col·laborant amb un projecte molt interessant que hi ha a Barna, que es diu el Teatre Arnau. El Teatre Arnau és l'últim teatre de barraca que queda a la ciutat, però que no es pot entrar-hi perquè està que cal. Aleshores, hi ha una demanda veïnal de fa molts anys de recuperem el Teatre Arnau. No? Pues el que s'ha fet és que, en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, s'ha començat a posar uns diners per fer projectes abans que el teatre estigui. Per tant, és un teatre sense teatre, no? És un teatre sense seu, i el que s'ha fet és que s'ha barrejat gent del barri, artistes i gent de l'activisme i de la mediació per fer una programació on la gent decideix què passarà en aquest teatre. No? Hi ha 3 eixos, un que és teatre, un que és memòria i un que és memòria, teatre, i ara no recordo la tercera, però bueno, com que és molt ric perquè això, que convides a la gent del barri a que decideixi què passarà en el teatre, no? I a més el Teatre Arnau és molt interessant perquè és un punt mig entre 3 barris diferents. Aleshores és guai perquè hi ha la gent dels 3 barris que s'està posant en comú, no? Per veure com volen que sigui aquest espai, no només en el futur, sinó ja en el present. Després també hi ha una cosa que hem fet molt, que és fer servir el teatre com a eina per fer recerca en diverses coses. No? Vam fer un projecte on una gent de la Universitat de la UOC va fer un projecte sobre escletxa digital de gènere i el resultat d'aquesta recerca normalment és un paper que això no se llegeix ningú perquè, bueno, sí, igual gent universitària que estigui donant-li voltes al tema, sí, però la gent de peu no llegim els papers d'una recerca. Aleshores el que vam fer és cridar-nos a nosaltres per fer un espectacle per divulgar els resultats d'aquesta recerca. No? O també vam fer un projecte que era de ciència ciutadana on fèiem un focus group amb gent de la ciutat per treballar una temàtica i després fèiem recerca amb la gent a través d'un espectacle que posàvem un monòleg on, o sigui, no és igual que tu fent una recerca que et diguin vale, si et trobes en un cas d'assetjament al carrer, què faries? A, no faria res. B, intervindria o C, intervindria per imprudència. No? Doncs tu votes una mica en plan a la virulé. No? En canvi, si prèviament has vist un espectacle, no? un monòleg on algú t'està explicant això m'ha passat a mi i jo estava allà, ostres, com que ajuda molt a posar-se en situació. No? Aleshores, amb unes tablets, la gent votava, però una mica en base al que havíem vist. No? És com també fer servir temes, no? Com la recerca, que potser a vegades la veiem com una cosa molt allunyada, no? O no, però pot trobar sinergies amb les arts escèniques. No? O és com tenir una mica d'imaginació de quins usos pot tenir les arts escèniques en diàleg amb la ciutadania en general. I també a les Celles de Covards, que això us recomano molt, que aneu una vegada a la vida, ho fem un cop al mes perquè és un pollo bastant considerable. El que fem és que nosaltres fem d'alguna manera de mediadores entre públic i artistes. I un cop al mes ajuntem a una persona que és dramaturga, una directora, 2 intèrprets, una música, una dissenyadora i una fotògrafa, cada nit diferents, i tenen 2 hores per crear una peça del no-res. La dissenyadora fa el cartell de la nit, la fotògrafa fa les fotos, la música a banda d'un concert fa la música en directe
i els textos sí que els textos sí que els demanem d'abans, no? Ja els tenim quan arribem allà. Aleshores, en 2 hores creen una peça davant del públic. I aquest públic, quan acaben les 2 peces i es fa el concert, pot pujar a l'escenari la gent s'apunta i pots fer una reversió dels textos, d'un minut, diguéssim. És com per apropar a gent que potser mai pujaria a un escenari o no vol ser actriu, gent que és actriu i que, ostres, ara no estic tenint feina, és una manera també de connectar-se amb l'escena. I s'ha creat com una comunitat on la gent, com cada dia és diferent i ve gent diferent, la gent és un públic fidel que cada vegada ve, ja sigui això, gent del món del teatre, ho fem els dilluns a la nit perquè si la gent del teatre pot venir, i gent del teatre que ve i actua aquell dia, o gent que ve de públic i que aprofita. S'ha creat com una cosa molt guai. Fa 10 anys que la fem i, per tant, alguna cosa deu funcionar perquè té un recorregut ja. I, per últim, també que estem dins del col·lectiu de companyies, que és un col·lectiu on estem moltes companyies de teatre diverses, la gran majoria de Barna, però també hi ha alguna més deslocalitzada, que fem és lluitar juntes per la millora de les nostres condicions i també per entendre, moltes vegades també fem activisme en el sentit de poder picar una mica la cresta quan es fan polítiques públiques que pensem que no van a favor d'això que dèiem de la cultura com a dret. I això diré sí, més o menys. Hem vist exemples molt petits, si voleu, molt puntuals, perquè els he explicat molt ràpid, però sí que hi ha mediació darrere de tot el que ha explicat, no? Encara que l'exemple pensis que és petit, ho has explicat com que igual sí que és una mediació petita, no? El que passa que el projecte és així, segurament. Cristina, ens expliques tu alguns exemples per exemple, de camins vius o el que tu vegis, el que tu penses, que tu tens aquí uns apunts, no sé. No, intento fer una foto, ¿vale? Perquè sobretot per situar una mica dimensió, realitat, molt ràpid. No? Com deia, el Prat és una ciutat de 65.000 habitants que encara té desig i tarannà de vincle a poble, no? I per tant de treball de boca a orella. El Teatre L'Artesà és un equipament cultural teatral de 6.000 metres quadrats, amb el que té 3 sales, té 2 sales d'exhibició, una de 150 i altra de 600 butaques, i després tenim 3 espais de treball. L'arquitectura dels espais ens determina també el contingut i el contingent. Per tant, el fet que sigui un equipament de 6.000 metres quadrats a 4 bandes ens permet també treballar tot un tema d'accessibilitats. Després ens va fer plantejar-nos des del seu origen, amb el que no volíem ser senzillament un teatre d'exhibició, sinó que volíem ser un teatre d'exhibició, volíem ser una escola i volíem ser moltes altres coses més. Per tant, hi ha una sala de dansa, 2 sales de teatre i un espai per exhibir. Però que els espais per exhibir també, les sales escèniques, els espais escènics, es poden utilitzar com a espai de treball. Així una miqueta per situar-nos. L'altre element que vam posar, sobretot amb la seva obertura, és posar la persona al centre. I per tant, la primera pregunta que ens vam fer va ser de quina banda de la butaca volem estar. Aquest element, que és molt tonto, es va generar fins i tot amb com es va obrir aquest teatre. No es va obrir amb una gran fombra vermella ni amb un gran espectacle, sinó que el que es va proposar va ser treballar amb una comunitat d'una associació de teatre que és el Cadis, que comporta un volum de gent molt alt, són uns 100 socis que fan teatre amateur i que el que fan és practicar des de la mirada d'intèrpret, i vam vincular a un col·lectiu d'artistes que treballen molt des de la lògica de performativitat i des de la lògica de l'experimentació, que són els torrendos. Per tant, els vam demanar els torrendos i vam fer un conveni amb l'Associació de Teatre Cadis Amateur per obrir la inaugural del teatre i per generar unes visites guiades. Aquestes visites guiades no responien a fer un element historicista d'explicar lo nou, lo vell, sinó el recordar
els records i les vivències d'aquelles pedres i d'aquells relats i d'aquell surrealisme que generava. Per tant, el que estàvem fent era abocar a l'essència de l'art i no a l'edifici. A partir d'aquí és una mica tot el tarannà de la filosofia. No? Nosaltres som un equipament cultural, però som un equipament cultural d'un sistema de ciutat que treballa com un sistema amb el que els 7 equipaments de ciutat, que són 2 especialitzats, un de música, la biblioteca, el patrimoni, 3 centres cívics, l'escola de música i nosaltres, formem part del sistema de la ciutat. Això significa mirar-se de forma 360, no jo faig el meu projecte i tu fas l'altre. I ens obliga a treballar conjuntament amb un eslògan que tenim a la paret, amb el que tots diem mai soles. No? És cada projecte, cada realitat, cada agent cultural té el seu programa i la seva singularitat. Però ha de trobar la manera de que cada una de les accions tingui ressonàncies d'alguna manera amb cada un d'ells, amb altres equipaments. Per tant, comporta diàleg, comporta xarxa, comporta allò que tu dius. Potser a mi no em miren com a teatre, però sí que no van a la biblioteca o van al centre cívic i per tant generes altres situacions d'altaveus. Per tant, estàs plantejant un sistema sobre sistemes amb el que no és una mirada de direcció artística única d'equipaments, sinó de mirada de direcció artística de ciutat, de lògica de ciutat. Treballem tots per una transformació cap a un lloc. Amb conceptes concrets de projecte, i en aquest no està sola, l'escola de música es transforma de ser una escola de música a passar a ser una escola d'arts en viu, on es fa música, teatre i dansa. Però no senzillament ens vam voler quedar aquí, sinó que el que plantejàvem era que amb aquest rol que abans parlava de com la societat està demanant formar part des d'un altre lloc, ens donàvem compte que l'escola el que sobretot estava fent era ser molts practicants, és a dir, aprendre una tècnica sobre instruments i generar una lògica instrumental. Però no teníem assignatures de creació ni teníem assignatures pel gaudi del públic, com a element formatiu. Per tant, l'escola de música, qualsevol escola de música municipal que té la majoria de les nostres ciutats, es transforma en escola de música per passar a ser escola d'arts en viu. I ara té un currículum amb el que pots fer dansa, teatre i música, però artefactes escènics, projectes de creació, sensibilització artística i peces escèniques, amb el que aquestes peces escèniques estan dintre de l'horari escolar, curricular de l'escola, de la matrícula, i que quan hi fem una peça al trimestre, perquè els alumnes puguin vindre a veure-la en el seu horari escolar amb els seus pares. Per tant, aquí estem generant altres vasos comunicantes, per entendre'ns. Això ho hem pogut fer perquè en la nostra programació, que era una peça al mes de programació familiar, ens juntem en conveni amb una entitat local, que és la xarxa, que treballa a fer un programa també escolar. Ells feien les seves i nosaltres les nostres. Llavors vam dir, fem 50-50, fem 50 i 50 i fem una coproducció junts. Això ha comportat amb el que puguem alliberar nosaltres 4 propostes, que aquestes 4 propostes les hem pogut passar a l'escola. Ho dic perquè amb aquest tema de mai soles i amb aquesta imatge de ser un sistema és entendre amb el que no senzillament són els recursos, sinó que tu pots construir altres maneres d'estar. Un dels altres elements que posava sobre la taula, aquell públic que no se sent cridat o aquella generació en el que sobretot estem parlant de 40 als 60, amb el que no estan venint al teatre. Hi ha gent que s'ha espantat quan he dit de 40 a 60, jo estic en el rànquing. Llavors hi ha molts públics que no se senten cridats. El públic jove no se sent cridat, tampoc, però una de les coses que hem fet és entendre el dins-fora, com un tot. Llavors, la programació de l'artesà en termes de programació
és molt petita, són 30 propostes, qualsevol equipament d'un E3 general està una mitjana entre 65 i 70 propostes, nosaltres en fem 30 dintre el que seria la caixa negra, i després hem generat 2 dispositius per anar al carrer, que formen part de que és una altra arribada, és un altre públic, però amb cost de programació de sala. Amb el que passa fora és gratuït i el que passa a sala és amb preu. L'altre element que hem fet ha estat fer la política portuguesa, i és trencar la lògica capital del descompte sobre el descompte del 3 en 1, del 3 por 1 y empezamos a bajar precio. Llavors és, l'artesà solament té 2 preus, un d'anticipada i un d'entrada al mateix dia. El preu mitjà són 10 euros. Quan diem que el codi postal importa, el preu i l'economia importa. Quan volem que la societat vingui amb les seves famílies a tindre experiències, importa una entrada d'un nen fins als 16 anys són 4 euros. Vull dir, l'experiència familiar multiplicada per una experiència de 4 plantejàvem que no podia ser superior a 15 euros. Si volem que vinguin més d'un cop, perquè si la cultura és transformadora és perquè transforma amb la rutina, el coneixement i amb la trobada, no amb una vegada a l'any ja n'hi ha prou. En aquest una vegada a l'any ja n'hi ha prou, ens vam deslligar del programa de Anem al teatre que nosaltres teníem de la Diputació de Barcelona i vam crear el projecte Camins Vius. El projecte Camins Vius és un projecte amb el que assumeix com un fil conductor de tota la formació transformadora de qualsevol infant. Per tant, treballem des de l'escola bressol fins a batxillerat. El que vam plantejar va ser trencar la lògica instrumental curricular de yo hago Lazarillo, tráeme una Celestina, i vam dir anem a fer un paper manifest conjunt, la cultura és transformadora, estàs d'acord, direcció d'escola sí, nosaltres també, i vam fer quins eren els 5 ingredients, els nostres vam trobar que eren uns en concrets, que ens vam posar amb acord amb totes les direccions de cada centre escolar. I vam dir, ok, si aquests són aquests 5 ingredients, que és experimentació, que és que siguin propostes situades, que és que ens permetin estar en llocs diferents i amb rols diferents, que parlin de la realitat i del context des d'un lloc contemporani. Ok, aquestes són les 5 nostres. Tot el centre ha de poder vindre per tu sumar-te al projecte. No pot ser que sigui em va molt bé l'activitat per segon i em va molt malament l'activitat per sisè. És projecte de centre. És gratuït, però ve tothom. I aquí hem jugat amb el que un any venen l'escola i un any la família. Un any l'escola i un any la família, perquè considerem que la responsabilitat és de 3, és una tríada. És l'escola, cultura i la família. Per tant, el que s'ha generat és que amb la família el que s'ha creat és una taula familiar de tota la programació que es fa a la ciutat, tindre una lògica i coherència amb la programació que es fa als Camins Vius. Són 18 propostes que es fan a l'any. Venen 2 cops a l'any, però durant 4 anys, perquè el pacte era no pots marxar en 4 anys. Hi ha un pacte polític de tampoc anul·lar el programa. Per tant, les relacions és una relació de confiança, és una relació d'altres fer. No et diré mai què et portaré. Té a veure amb uns continguts basats en una filosofia de fer. A partir d'aquí vam plantejar amb el que aquests 2 impactes tenien de ser experiències diferents. Havien de ser aterratges a l'aula, laboratoris en escena, propostes de proximitat, propostes de sala gran, però que en l'imaginari i mirar aquest projecte no amb lògica anual, sinó amb lògica de 4 anys. Per tant, tu tens un imaginari a 4 anys vista del que ha vist un nen amb 4 anys multiplicat per 2 propostes. Comença a ser
algun element, no? Comença a ser algun element. Si a sobre totes les propostes són propostes d'experimentació contemporània, no? Amb el que no són relats, sinó que són experiències, ens col·loca també en un altre imaginari. No? D'això ens hem donat compte que sense adonar-nos, amb el projecte de Camins Vius, podíem fer una proposta al mes oberta a la ciutadania per tota aquella ciutadania que està treballant perquè convoquem de nit, de dijous, divendres i dissabte, amb uns horaris en concret, però tota aquella gent que està de serveis, tota aquella gent que no pot venir perquè no pot al vespre, perquè no té conciliació familiar, perquè, no? Per tant, hem tret ara una proposta que es diuen les matinals, que és a taquilla, el preu és molt més barat, són a 6 euros, perquè aguantar a la joventut pues tiene su cosa, ¿no? No es lo mismo veure una peça en horari nocturn que veure una peça amb 500 alumnes de tercer de l'ESO, no? Pues no es lo mismo. No? I això ho hem fet a partir de donar-nos compte que en el conveni de la Generalitat sobre l'E3 no ens entrava en subvenció un projecte educatiu com aquest. Per tant, no és un indicador. ¿Vale? Per tant, donar-li la volta a un... No? Però recordeu que han posat que la figura de mediació, no? És 100% subvencionable. T'obliga a tindre un projecte educatiu, però no és subvencionable ni estableix situacions de criteri. Bé, doncs donem-li la volta. No? Ara ens hauria encantat, no? Haver pensat sobre la matinal no a partir d'una situació en què no eren possibles, no? Sinó que és com anem obrint. Per tant, hi ha alguna cosa que per mi té molt a veure és amb la porositat, amb la flexibilitat i amb entendre que els edificis ens determinen moltes vegades, però canviar el full blanc d'arquitectura dels espais d'usos també és una responsabilitat des dels equipaments culturals, des de qui porta la direcció del projecte. No? I aquesta és la part que ens costa més. No sé si hem contestat al Marc, me sembla que no, en cap dels exemples. No. Li podem donar alguna volta més? Hi ha algú que li pugui ajudar una mica més al Marc a tocar portes amb aquesta idea de... Sí, jo estava pensant que sí que hi ha una part en la que nosaltres vam treballar en un institut que es deia l'Institut Barri Besòs, que és un institut que està en un barri amb una renda molt baixa, y que los chavales decían, es que estamos hartos de hacer proyectos, o sea, se pasan el día haciendo proyectos con nosotros, parecemos aquí ratas de laboratorio, ¿no? Perquè era en plan, tots els projectes que hi ha, anem a picar a les portes. Entonces, jo crec que sí, que s'ha de tenir en compte el tema del codi postal i s'ha d'afavorir que qui tingui menys pugui accedir més fàcilment, però nosaltres quan anem a fer projectes sobre gènere en un institut, els instituts del barri alt també tenen masclisme. Sembla que estiguin estigmatitzant de, bueno, sí, pobrets, no? O és que s'ha de fer amb els joves, perquè clar, hi ha un de masclisme en els joves, i és, mira, perdona, tots tenim masclisme, el públic, o sigui, la gent adulta també, i moltes vegades estigmatitzem. Doncs jo crec que sí que s'ha de tenir aquesta mirada de dir, òbviament, qui tingui menys, que sigui més fàcil accedir-hi, i per tant, que tingui més, no? Però pensem en ciutadania en general, i com arribem també. Ara venia llegint en el camí la revista de l'Entreacte, i deien, el gran públic que s'ha perdut durant la pandèmia, per exemple, a nivell de públic d'anar al teatre, és el públic gran, de la gent gran, que li ha pillat com por a anar-hi. El 70% de la població no assisteix mai a cap acte cultural, el 70%. I després deien això, el tema de la gent gran. I deien això, anem on està la gent. I entès en un sentit més ampli que no només al col·lectiu pobret. No per tenir aquesta cosa assistencialista de anem als pobrets, sinó, no, redistribució de la riquesa i pensar-ho des d'aquí. Una cosa, la mediació no és una conseqüència de que el teatre està buit. O sigui, és una declaració política, no? Perquè potser la idea que hi ha políticament s'ha de tirar cap a la mediació perquè veuen que les platees estan buides. Per mi, la mediació està zero vinculada
a la venda d'entrades i zero vinculada a una recaptació de públic futur i de la mateixa manera que tot el projecte Art i Educació no té res a veure amb crear un públic pel demà. Estem parlant de ciutadania i em crec fervorosament que si una de les coses que planteja la cultura és que permet, sobretot, generar un pensament crític. Un pensament crític basat en tres coses. Una, perquè treballa molt des de l'experimentació i la pregunta i, per tant, qualsevol situació amb el que ens preguntem generem altres espais d'investigació i de relat. L'altra, perquè treballa sobretot amb espai en blanc, o sigui, la creació, un dels elements que genera més és abordar el que no sabem, abordar aquesta situació en espai en blanc. I l'altra és que ens permet, sobretot, travessar l'experiència pel propi cos. Llavors, qualsevol element que ens travessa es queda des d'una altra vivència. Sí, que vivim en una societat que li dona molt de pes a la raó i molt pes a l'emoció i molt a les paraules i molt poc al cos, doncs és revolucionari per mi aquesta mirada. Se m'acut un projecte, Marc, que potser te podries també mirar pensant en això, que és el millor, una cosa que es diu el millor públic, que el fan al Festival Sismògraf, que implica la ciutadania d'una altra manera. També amb la mirada aquesta de mediació i la mirada de la implicació, diríem, però també des d'aquesta vessant formativa, també. O sigui, que l'educació tampoc està desvinculada de tot això. Vinga, preguntes. Algun tema que ens quedi per aquí? Hem aclarit una mica, són 2:15, hem aclarit una mica el tema de la mediació, el tema de quines activitats, què podríem fer. Si ara us preguntéssim, desenvolupeu un projecte sobre això, tindríem maneres de fer-hi alguna cosa? Entenem que els tallers... Aquí ja està marxant la gent. Bueno, anem acabant. Sí, no, amb ells, un momentet amb ells, és que com que han vingut estudiants és bo aprofitar per veure si això els ha obert els ulls d'alguna manera, o veieu possibilitats, o veieu per aquí, que en tot cas sí que ho hauríeu de veure, doncs la possibilitat de tirar endavant amb un projecte professional amb això, més enllà que vulgueu ser intèrprets i artistes. Tant de bo li trobeu una venada, si necessiteu alguna cosa, aquí teniu dues expertes que no han parat de fer-ho. Anem a la pregunta del Marc, vinga. Sí, sobre un espai que hauries ara, al final, és quines possibilitats, o sigui, des de l'organització de l'edifici, quines possibilitats de mediació hi ha des d'aquí, o sigui, des del canvi d'usos del propi espai. Perquè penso que per mi una de... O sigui, per mi, per molta gent, per tothom, però un dels grans espais de mediació, moltes vegades no me quedava, són les biblioteques públiques, que allà coincidit molta gent. Jo a vegades penso que com podríem, els equipaments escènics, com se podrien adaptar a aquesta dinàmica de funcionament o amb què ens podem dir a terme la dinàmica de funcionament de les biblioteques. Bueno, també passa una promesa espontània, perquè tampoc hi ha tantes figures de mediació que les biblioteques com facin falta, però quins vasos comunicants hi ha entre si és que n'hi ha Clar, jo et diria que hi ha coses molt tontes, però la figura de la ama de llaves, aquesta figura que qualsevol equipament cultural té milions de claus. Diuen, pum, te doy. I qui té la clau, aquesta història de que qui té la clau té el poder. Canviar la lògica dels usos a vegades passa per fins i tot canviar la lògica de qui té potestat a tindre la clau. O sigui, hi ha molts equipaments culturals de ciutats petites amb el que la mateixa persona, que és el tècnic de cultura, és qui obre l'edifici, vull dir que... I la tecnologia en aquests moments ha permès 1000 coses. Entre elles, que tu tinguis una clau magnètica que obre qualsevol porta i que puguis tindre fins i tot saber quines portes tu li deixes que obri aquesta clau. O sigui, començar a canviar l'estructura dels espais d'usos forma part molt d'això. Me'n vaig a una anècdota de quan vaig estar al Graner.
el Graner, com a fàbrica de creació de Barcelona, va aparèixer en un moment en el que tenia molts diners per rehabilitació, però es va deixar 0 points per continguts. Per tant, teníem un edifici meravellós, però que no el podies omplir de continguts. Per tant, el projecte es va tindre de construir d'una forma absolutament diferent, que era vincular-te de forma diferent amb els artistes. Un dels grans temes que el que no volíem és que es quedés en ser un espai així, reduït, no circular, amb poca mobilitat, era canviar els espais d'usos i on s'havia pensat que anava un coworking, posar una cuina. On s'havia pensat que era el despatx de direcció i el despatx de tal, anul·lar-ho i fer habitacions de dormir. Els dos, com no hi havia capacitat de personal on es pensava que hi hauria el punt d'informació, es posa direcció amb el que la porta d'accés és molt més ràpida. O sigui, aquest canvi d'ús va generar un canvi absolutament d'ús amb el que en un canvi de narrativa vam començar a parlar que els espais de creació eren les fàbriques i l'espai de treball dels artistes. Per tant, era 365 dies a l'any, 24 hores obert. De cop i volta s'aixeca un altre nivell de recurs quan tu deixes l'espai no a hores, sinó amb temporalitats llargues amb el que puguis dormir i descansar i cuinar-te. T'evitaves molts diners. Es va començar a generar una situació de mobilitat totalment diferent. Fins que vam descobrir que podíem dir que no podien ser habitacions de dormir, sinó que havien d'estar habitacions de descans, vaig tardar 8 mesos. Vull dir, en trobar la paraula administrativa perquè això s'acceptés. Però com nombrem les coses, com les transformem i com canviem l'ús dels equipaments culturals, per mi és clau en una societat canviant i no estanca. Sí, coses que semblen tan tontes com la senyalètica, que tenen una importància clau en els espais. Molt bé, doncs no sé si ho hem de deixar aquí, perquè ens estan esperant aquí al fons, que molt amablement ens han preparat una mica de piscolabis perquè puguem continuar parlant, però d'una forma més distesa. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Cristina, moltes gràcies, Rocío. Si necessiteu els contactes, demaneu-los a la Descomunal. Elles dues estan on fire amb aquests projectes. Per tant, els tindreu a disposició també si els necessiteu per alguna cosa concreta. I moltes gràcies per l'assistència i gràcies a la Descomunal.